Ja tornem a ser aquí al Municipal de les Comes, a punt d'encetar la segona meitat, amb un canvi en les files igualadines quan l'àrbitre indica que pot començar la segona meitat. El canvi ha sigut, ha marxat Eloi i ha entrat Martí Just. Juga ja l'Igualada. Bernat Benito. Cap a Giró. Veurem com ha reorganitzat l'equip Edu Berrocal, quines consignes ha donat, a veure si troba el forat i la manera de fer-li mal al Jesús i Maria. Pilota llarga de Bernat Benito, que no pot controlar Joni. Serà out pel conjunt del Jesús i Maria. Servirà Curtó. I va Curtó, que es pren el seu temps. Pilota llarga de Curtó, buscant el control d'Ivan. La pilota ha sortit directament per fora de banda. Servirà Ton. Ton cap a Pau Vidal. Vidal, que rep la pressió d'Ivan, però aconsegueix jugar amb Ton. Giró. Giró deixa cap a Pacheco. Pacheco canvia l'orientació totalment cap a Bernat Benito, que pot superar la primera línia de pressió. Combina amb Ton. Ton deixa de primeres cap a Joni, enganxat a banda esquerra en aquest inici de la segona meitat. I va Òscar. Òscar busca la pilota cap a Joni. Marxa Joni amb un retall esplèndid. Deixa la pilota cap a Fran, frontal a l'àrea. Pilota filtrada cap a Joni. La rematada de Joni. La rematada de Joni que marxa fora. L'àrbitre ha assenyalat falta de Joni en la mateixa rematada. Primera arribada a l'Igualada. Primer minut d'aquesta segona meitat. I primera arribada, primer avís del conjunt blau. Eliot posa la pilota en joc. Eliot, pilota llarga, buscant el cap d'Ivan. Talla Giró, el refús que marxa fora l'àrea. Servirà Taranilla. Taranilla intentava jugar amb Víctor, recupera Fran Arévalo, que ha baixat a línia de mitjos. Atenció que perd la pilota. Se l'emporta José Mari, línia de fons, la centrada José Mari cap a Ike. Arriba Ton, talla. I serà servei de cantonada pel Jesús i Maria. Novament, una errada en la sortida de pilota del conjunt igualadí. L'aprofita el Jesús i Maria per crear perill. La centrada que serà Dique. La centrada Dique dins l'àrea, pilota refusada, el xut final d'Herrero, cau la pilota cap a Curto i força un nou servei de cantonada. L'Igualada, que està patint en les ocasions d'estratègia del conjunt visitant, serà novament Ike, que és el director d'orquestra d'aquest Jesús i Maria, qui posarà la pilota en joc. I va Ike, pilota tancadeta, primer pal, la pentinada de Víctor, que surt per sobre del travesser de la porteria de Jànic. Jugarà Jànic en llarg. Pilota llarga. Pentinada de Fran. Rep Martí la tarescada de Taranilla i força falta. Demanem disculpes perquè el canvi que s'ha efectuat a la mitja part no ha sigut d'Eloi per Martí, sinó de Pacheco per Martí. I és Eloi qui ocupa, sembla ser, la posició de lateral dret deixada per Pacheco. Penjarà la pilota Eric. La centrada d'Eric dins l'àrea. Sense problemes, atrapa Eliot. Eliot que es pren el seu temps. Puntada llarga a seguir
cap a Ivan, atenció, que sorpresa la defensa igualadina, dins l'àrea Ivan, pilota del davanter del Jesús Maria, acaba refusant la defensa igualadina, recupera el Jesús Maria, atenció, perill, Taranilla, fa la centrada, Taranilla, segon pal, no arriba Ivan. No ha arribat Ivan per ben poc, s'ha tornat a salvar l'Igualada, s'ha dormit la defensa igualadina, la puntada llarga d'Aliot, el bot que ni Eloi ni Bernat Benito saben contrarrestar, fica el cos Ivan i a punt de generar una ocasió clara pel conjunt visitant. Juga Giró. Giró cap a Bernat Benito. Benito juga amb Ton. Ton té en cura a Òscar, intentava buscar Fran, la pilota refusada que cau a Òscar, busca la pilota filtrada cap a Eric, controla Eric, front a àrea, pot buscar el xut, Eric troba el joc, el xut, la mà de Liot que va a córner. La mà de Liot del xut d'Eric, que sembla que s'ha tocat amb un defensor s'enverinat i ha tret la mà a Liot per enviar-ho a córner. Serà el propi Eric qui posi la pilota en joc. Es mouen les peces en l'atac igualadí. Marca jugada Eric. La centrada d'Eric no troba la rematada de Giró per ben poc. Ha trobat els punys de Liot. Torna a recuperar Òscar. Atenció que arriba Ivan per darrere per a punt de recuperar. Pilota de Fran. És bona. Cap a Òscar. Arriba a línia a fons. Frena Òscar. Deixa cap a Fran. Fran dins l'àrea. Retalla Fran. Pot xutar. El xut de Fran. S'estavella en el cos de Curto. Cau a Liot. Diu l'àrbitre que hi ha falta de Martí. Però que bona aquesta ocasió de l'Igualada. La jugada combinativa en banda esquerra d'Òscar i Fran. El xut final del davanter igualadí, que s'ha estaviat el cos de Curto. I després la falta de Martí sobre el porter Liot, que necessita les assistències mèdiques. Es queixa d'un cop a la part superior de la seva cama esquerra. Partit detingut per la lesió del porter visitant. Sembla ser que es recupera Liot. Per si d'un cas, l'entrenador del Jesús Maria, Antoni Teixidor, ha enviat a escalfar el porter suplent. Liot, pilota llarga. Buscant el cap de Morrull. Talla l'Igualada. Es fa amb la pilota Ton. Combina amb Fran. Deixa de cara a Fran. Pilota dividida que s'emporta Jesús Maria. I va Ivan. Ivan que marxa a Bernat Benito. Ivan que arriba a línia de fons. Pot fer la centrada. Fa la centrada. No troba ningú al segon pal. Quin mal està fent Ivan i José Maria amb aquestes pilotes frontals dels centrals del Jesús i Maria o del propi Liot. Com aprofiten el seu cos, com aprofiten la seva alçada i la seva potència per guanyar aquestes pilotes, i arran d'això, en les segones jugades, fer mal. I va Yannick, pilota llarga buscant el cap de Fran, s'anticipa Morrull, però recupera Òscar. Òscar que intenta marxar, ho aconsegueix. Òscar del seu parer, marxa Òscar. Òscar trepitja, juga amb Joni. Joni combina amb Pau. Pau que troba a Eric, deixa passar la pilota. Eric no ho ha llegit. Fran no ho ha acabat de veure. Fran no ha vist la intenció del seu company i la pilota ha acabat a mans de Liot. Està rondant l'àrea, està rondant el gol l'Igualada, però li falta la finalització. Li manca la finalització a l'Igualada. Servirà Eloi. Eloi en curt cap a Pau Vidal. Aquest cap a Eloi. Puntada llarga d'Eloi a zona de ningú. Talla Herrero sense massa complicacions, però entrega la pilota novament a Eloi. S'equivoca Eloi. Pilota cap a Ike. Frontada d'àrea Ike. Pot xutar Ike. Dins l'àrea el xut d'Ike. Fora. El xut d'Ike sortit massa creuat. El regal d'Eloi. L'Igualada que en defensa avui no està gaire fi.
i el Jesús i Maria, que està perdonant en aquests regals igualadins. Serveix Ton per Eric. Ton cap a Òscar. Òscar cap a Vidal. Vidal veu a la banda dreta Eloi, la demana Martí. Eloi busca la pilota llarga Martí. Ha guanyat l'esquena al seu defensor. Retalla Martí. Pot fer la centrada a l'àrea. Li cau a peu esquerra. La centrada final s'estavella en el cos de Curto i ja surt al contraatac el Jesús i Maria. Bé, Pau Vidal recuperant la pilota, juga ja l'Igualada i va Òscar. Òscar novament amb Eloi. Eloi canvia el joc cap a l'entrada. Fran és bona, Fran dins l'àrea pot rematar. Arriba Albert Partallà en última instància. Ha arribat Albert, el capità Partallà, la pilota en última instància quan Fran Arévalo ja veia que podia fusellar el porter rival. Johnny marca jugada, posa la pilota Johnny dins l'àrea, no troba la remata Fran perquè surt Aliot i atrapa. Molt segur el porter visitant per dalt. Busca ja la pilota llarga novament, la defensa de l'Igualada que es dorm. Rep Ike, intenta marxar d'Òscar i força un servei de banda. Protestava la banqueta igualadina d'unes possibles mans. Dic en el control, l'àrbitre no ha considerat així. Servirà d'aut Curto, deixant cap a Ike. Rep l'empenta de Ton, diu l'àrbitre que no ha sigut per tant. La pilota d'Ike que ha anat a la grada, l'àrbitre diu que no ho faci més, que si no li mostrarà la tarja groga i que reconeix que s'ha equivocat i ja torna a jugar a l'Igualada. I va Eloi. Eloi cap a Bernat Benito. Benito és de la defensa igualadina. Benito combinant amb Vidal. Vidal de primeres cap a Giró. Giró cap a Benito. Un pèl llarga la passada a punt d'arribar-hi Ike, però finalment la pilota continua en dominis igualadins. Pilota cap a Benito. La puntada llarga de Benito que caurà a dominis de Taranell. Recupera José Mari. José Mari que gira, cau a terra. Falta. Falta de Vidal. Falta de l'Igualada. Servirà Taranell, que penjarà la pilota a l'àrea com està fent en cada jugada que pot. Demana atenció la zona tècnica de l'Igualada, centrada a Taranell, de talla Òscar amb el cap, cau a peus de Johnny, Johnny que retalla a Víctor, cau a terra Johnny, diu l'àrbitre que és falta, servirà l'Igualada. Giró intenta posar ràpidament en joc la pilota, deixarà finalment que estigui Yannick qui jugui. Yannick cap a Giró. Giró amb Eloi, Eloi que supera el seu rival, però arriba José Mari en l'ajuda. Novament Pau per dins cap a Eric, és bona aquesta, i va Eric, intentava filtrar la passada cap a Johnny, recupera el Jesús i Maria, torna a recuperar Pau Vidal que està tot arreu, la pilota dividida que cau a peus de Fran Arévalo. Atenció que ha caigut un jugador del Jesús i Maria, reclama falta de Fran, l'àrbitre diu que no hi ha hagut res, serà out favorable a l'Igualada. Torna a discutir ara els jugadors igualadins amb el capità Albert. Juga ja l'Igualada. Juga l'Igualada. Pilota d'Eloi en profunditat cap a ningú. Caurà a dominis d'Aliot que deixa sortir la pilota i serà servei de porteria. Martí que planta la pilota perquè Aliot saqui ràpidament, però el porter es pren el seu temps, modifica el lloc de colpeig i deixa que els seus companys s'ordenin atac. Pilota llarga d'Aliot, buscant l'arribada de Víctor, pilota a la frontària, dividida, anticipa Ton, se l'emporta Òscar, pilota llarga cap a Fran, pot ser bona, Fran a banda amb Albert,
busca Soci, la centrada és bona cap a Eric, control dins l'àrea, el rematada d'Eric a les mans d'Eliot. La rematada d'Eric ha sortit una miqueta mossegada i la pilota novament centrada i mansa a les mans d'Eliot. Puntada llarga novament d'Eliot, buscant el cap d'Ivan, que s'està fent un fart de saltar com José Mari amb els centrals igualadins. Ike, que marxa d'Òscar, la pilota que acaba sortint i es recupera l'Igualada. I va Ton cap a Fran, que marxa de Morrull, Fran canvia el joc, boníssima cap a Martí, ja va Eloi com una fletxa per dins, s'equivoca Martí en la passada, però el rebot li afavoreix a l'Igualada i servirà de banda. Eloi deixa cap a Martí, frontària, rellisca, cau a terra, l'àrbitre diu que no hi ha res, Taranell, la pilota llarga cap a José Mari, aguanta amb el cos José Mari, deixa novament cap a Taranell, busca la puntada llarga cap a ningú. Yannick, que es fa amb el control de la bola, juga Yannick cap a Òscar, ja inicia novament l'Igualada, demana a banda esquerra Joni tot sol la pilota. Òscar no veu clar i finalment dubta, s'equivoca la passada ni cap a Ton ni cap a Joni, pilota pel Jesús i Maria. Pilota llarga de Curto, talla Benito, la pilota dividida que la torna a guanyar el Jesús i Maria, atenció que marxa Ike, ve Ike dins l'àrea, guanya línia a fons, arriba Giró com una bala, fica el cos entre Ike i la pilota acaba en possessió de Yannick, ja juga l'Igualada. Òscar, deixant cap a Martí, arriba Taranell a tallar, la pilota d'Òscar una mica dividida, però finalment l'Igualada ha pogut recuperar el control de la pilota. I va Vidal amb Giró a punt de perdre la pilota, deixa finalment cap a Òscar, que no troba ningú, deixa endarrerint cap a Giró novament arriscant, però troba la societat de Benito cap a Ton, aquest cap a Fran, banda esquerra de l'atac igualadí, va Fran, frena l'atac, calma el joc, Òscar que no troba ningú, ara sí, combina amb Ton pot fer la centrada, fa la centrada de Ton, la pilota dividida, arribarà Martino. La pilota s'ha passejat per dins l'àrea, finalment Taranell evita que la pilota surti a córner i torna a recuperar l'Igualada. I va Òscar trepitja, atenció a la desmarcada de Martí, és bona dins l'àrea de la pilota, assenyala fora de joc el línier. L'àrbitre diu que continuï perquè la pilota és en possessió del Jesús i Maria i va Ike cau a terra, diu l'àrbitre que no hi ha res, va Joni, tirada desmarcada Eric, també ho fa Martí, la pilota de Joni a l'esquena dels centrals, arriba Albert per tallar, pilota dividida que arribarà Curto refusa, pilota cap a Joni novament i va Òscar, ben assentat en aquests minuts l'Igualada, recuperant molt ràpidament la pilota, apretant i creant ocasions, falta la punteria, falta afinar la punteria. I va Eloi, combinant amb Eric intenta marxar d'un i de dos, cau a terra, la pilotada que ha rebut Eric a la cara sembla que deixa una miqueta estabornit, però la pilota continua en joc i ja la torna a tindre l'Igualada. I va Vidal deixa cap a Òscar troba a Ton, veu a Joni tot sol, combina amb Joni i la imprecisió novament de Ton. I la pilota que marxa fora de banda. Curto deixa cap a Ike que no està precís tampoc en aquests moments, se li escapa el control, pilota ja cap a l'Igualada. Fran fa un barret, cau a terra el jugador Víctor, el jugador del Jesús i Maria, però la falta ha sigut d'ell.
Òscar, que dialoga amb Ivan i amb l'àrbitre. Surt a escalfar un jugador de l'Igualada, també ho fa un jugador del Jesús i Maria. S'escalfa en Nuno per part de l'Igualada, Raül per part de Jesús i Maria. La pilota centrada que intenta rematar Eric, cau a mans d'Eliot. Pilota llarga d'Eliot. La centrada Dique buscant l'entrada d'Ivan. Hi havia posició antireglamentària del davanter del Jesús i Maria. Juga allà l'Igualada. Hi va Joni. Joni carretera cap a dins. Busca desmarcar d'algun company. No ho veu clar. Acaba endarrerint la pilota cap a Bernat Benito. Ho provarà l'Igualada per l'altra banda. Pilota llarga de Bernat Benito a l'esquena de la defensa del Jesús i Maria. L'àrbitre diu que hi ha outside de Martí. Posarà la pilota en joc Eliot. Pilotada llarga d'Eliot buscant el cap de José Mari una vegada més, que lluita amb Eloi. La pilota cau a peus de Víctor. Deixa cap a José Mari. Banda esquerra de l'atac del Jesús i Maria. Novament Víctor. Víctor combina amb Sebas. Sebas la pilota cap a Taranell. Intenta combinar amb José Mari. La pilota tallada per Eloi, que surt fora de banda. Els minuts passen. Semblava ser que l'Igualada havia sortit molt endollat en aquesta segona part, però el Jesús i Maria ha sapigut aguantar aquesta arrencada de l'Igualada i en aquests darrers minuts l'Igualada, que està tornant a caure en el parany del Jesús i Maria. Pilota endarrere cap a Eliot. Eliot, puntada llarga, atenció a la pilota, a la cursa de Sebas, talla Bernat Benito, li cau la pilota a Ivan, pot engaltar el xut, Ivan fronta d'àrea, retalla, cau a terra, falta. Falta de Pau Vidal. L'àrbitre que li ensenyarà la tarja al jove jugador igualadí i ocasió clara perquè el Jesús i Maria pugui fer el segon. Parlen els jugadors del Jesús i Maria, però sembla ser que els galons estan clars. Ha plantat la pilota Ike, tots els companys han marxat i serà ell mateix qui sigui l'encarregat de xutar a porteria. Es prepara ja el canvi, el segon canvi en l'Igualada. Es prepara Nuno per entrar. Edu Berrocal, que posarà més pólvora en l'atac igualadí. Primer, però, la falta favorable a Jesús i Maria. Perillosíssima. I va Ike. Ike, el xut d'Ike. Atura Yannick. El xut d'Ike col·locadet, no gaire fort. I Yannick s'ha fet sense gaires problemes amb la pilota. Juga ja l'Igualada. Giró. Combina amb Fran, aquest de cara cap a Bernat Benito. Juga amb Òscar. Òscar Cabatón és bona ara, atenció. Han creat superioritat per banda esquerra. Juga amb Eric per dins. Aquest cap a Fran, obre cap a la pujada de l'Eloi. Té en curt a Martí, però prefereix jugar cap a Pau Vidal, endarrereix cap a Giró. Giró que puja línies. Giró que combina amb Eloi. Aquest cap a Benito. Benito obre tot cap a Òscar. L'Igualada toca i toca. Atenció, pilota que és bona cap a Fran, fronta d'àrea, pot engaltar el xut, la passada és boníssima cap a Òscar, el xut d'Òscar, pilota cap a Eric, gol, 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 gol de l'Igualada, gol d'Eric. La jugada entre Fran i Òscar, la passada
picadeta de Fran per la incursió d'Òscar, la rematada d'Òscar, que li ha sortit misto, però s'ha convertit en una assistència brutal cap a Eric, que ha fusellat el porter de volea, i l'Igualada que aconsegueix empatar. L'Igualada que fa justícia, l'Igualada que aconsegueix l'1-1. Eric acaba d'igualar el gol inicial d'Ike. Juga ja l'Igualada, el Jesús i Maria torna a recuperar l'Igualada, i va Òscar lluitant amb Víctor, diu l'àrbitre que hi ha hagut falta. I ara Edu Berrocal, que mana en Uno, que estava preparat per sortir, que s'esperi una miqueta més, que amb el gol ja està bé el plantejament que tenia preparat i que continuï escalfant una estoneta més. I que novament, que posarà la pilota en joc. Perill per l'Igualada. El joc aeri del Jesús i Maria és molt potent i ja està fent mal durant tot el partit al conjunt igualadí. I va la centrada d'Ike, pilota vida dins l'àrea, pilota que cau a peus de Víctor, deixa fora cap a José Mari arriba a línia de fons, fa la centrada, treu amb el cap Bernat Benito i surt l'Igualada per totes, acaba trencant la pilota Curto i serà servei de porteria per Yannick. L'Igualada que vol més, el Jesús i Maria, que veurem com planteja ara el partit, ja que el plantejament inicial del 0-0 li ha durat 1 minut i mig, ja li ha estat bé amb el 0-1 i s'ha tancat a darrere. Veurem ara si el conjunt visitant fa una pas endavant buscant el gol de la victòria o si pel contrari li està bé i continua jugant el que ha jugat durant tot el partit. Pilota que serà favorable a Jesús i Maria a l'alçada de la frontal d'àrea de l'Igualada. Servirà Taranell. Taranell que penjarà la pilota, finalment deixa en curt cap a José Mari, la centrada que cau a peus d'Òscar, refusa Òscar a la cursa d'Eric, Eric contra el món, força que s'equivoqui els centrals del Jesús i Maria, i va Fran la pilota en profunditat cap a Martí, massa llarga, però lluitarà el davanter igualadí, força l'aut favorable a l'Igualada. Es prepara ja Raül per entrar en files del Jesús i Maria, pilota cap a Eric, Eric deixa cap a la incursió de Ton, la retirada és bona, línia de fons, la centrada de Ton, fluixeta. La centrada de Ton molt fluixeta, que talla la defensa sense problemes, refusa la defensa del Jesús i Maria, talla no en Pau, sempre ben col·locat, i va Ton amb Eric, Eric ha caigut momentàniament a banda esquerra com si fos extrem, i va Eric, surt cap a dins, deixa la pilota cap a Vidal que trepitja, juga endarrere cap a Benito, calma una miqueta més el joc l'Igualada, i va Benito, el canvi de joc és boníssim cap a la incursió d'Eloi, Eloi el control, arriba dins l'àrea, cau a terra, diu l'àrbitre que no hi ha res, talla Taranell, el refús de Taranell, llarg al cap de Pau Vidal, s'equivoca Vidal, i atenció a la contra ara del Jesús i Maria, i va José Mari que es madeja amb Pau Vidal, continua José Mari, la potència José Mari, guanya Vidal, la centrada és bona, surt Jani i atrapa. I ja posa la pilota en joc perquè corri l'Igualada per intentar agafar desprevenida a la defensa del Jesús i Maria. Joni s'equivoca en la passada, no ha vist la desmarcada d'Eric i la seva passada cap a Fran ha sigut defectuosa. Ara sí, s'efectuarà el primer canvi en les files del Jesús i Maria. Marxa del terreny de joc Víctor i entrarà Raül amb el número 17. Servirà Curto en llarg buscant el cap de Van, troba a Benito, juga ja a l'Igualada, Òscar que rep la tarascada de Morrull que veurà la tarja groga, sembla ser que ja tenia una, i Morrull que marxarà al carrer. El Jesús i Maria que veu com en 2 minuts s'acaba de quedar amb un jugador menys i l'Igualada l'ha empatat el partit.
Ha arribat tard Monrull. El barret d'Òscar a Monrull. Monrull amb la planxa per davant. Arriba tard, impacta amb el peu d'Òscar i l'àrbitre no dubta ni un sol moment i li ensenya la segona tarja groga. Jugada de perill favorable ara a l'Igualada. Puja Martí Giró. Òscar. Dubta Òscar. No sap què fer. Deixa en curt cap a Fran. Novament cap a Òscar. Ara vol fer la centrada en segona instància. La centrada que s'estavella al cos d'Ivan. Pilota cap a Eloi. Eloi busca una pilota cap a Fran Arévalo massa llarga. Fran no l'ha vist. I serà out de banda pel Jesús i Maria, que si ja s'ho prenia en calma amb el 0-1 i amb el 1-1 amb 11 jugadors, no farà menys amb 10. Servirà Curto, enganxat del banderí de córner. Buscarà la pilota llarga. Ordena els seus companys el moviment que han de fer. I va Curto. Pilota llarga al cap de Ton Catall. Atenció, pilota dins l'àrea. La refusa Herrero, novament fica la pilota dins l'àrea a l'Igualada, novament torna a refusar la defensa de Jesús Maria i la pilota al cercle central cap a Giró. Juga amb Eloi, Eloi que combina amb Òscar. Òscar buscava el passe per dins cap a Fran, ha tallat Raül, però la pilota ha caigut a peus de Benito. I va Fran, jugant com un migcampista més, combina amb Vidal. Fran, en zona de creació, deixa cap a Òscar. Bona la incursió del migcampista igualadí. Obre la pilota cap a la pujada d'Eloi. Eloi intentava combinar en cura amb Òscar. Cau a terra Òscar i falta. Una altra falta. Ara de Raül. Falta perillosa. I ara sí, Nuno entrarà al terreny de joc. En busca, veu Edu Bergal que amb un jugador més i amb l'1-1 és el moment idoni perquè Nuno entri de refresc i pugui sorprendre la defensa del Jesús i Maria, que s'ha vist molt sòlida durant tot el maig. Servirà Taranell. Taranell que es pren el seu temps. Es mou també la banqueta de l'Igualada. Surten a escalfar un parell de jugadors més. Pilota del Jesús i Maria, línia a fons. Aguanta José Mari, buscava la centrada. Xut, que acaba en no res. Pilota cap a Yannick, que vol servir ràpidament. L'àrbitre demana que s'esperi Yannick perquè hi haurà canvi. Marxarà Joni i entrarà en el seu lloc amb el dorsal 17, Nuno. Veurem com es reorganitza la davantera igualadina. Sembla ser que Eric ocupa la banda esquerra, Martí continua a la banda dreta, Nuno jugarà de punta i Fran ocuparà més la zona de mitja punta que estava ocupant fins ara Joni. Pilota favorable a l'Igualada. Serveix en curt Ton cap a Fran. Fran deixant cap a Òscar. Combinava amb Eric. El control ha sigut dolent, però Ike s'equivoca en la passada i torna a recuperar Òscar. Òscar, la pilota llarga a l'esquena Taranell, és bona cap a Martí. Torna a assenyalar fora de joc. Torna a assenyalar fora de joc al Línier. Justet, en aquesta ocasió el fora de joc ha assenyalat sobre Martí Just, però no ha dubtat ni un sol instant en Línier. Aliot novament posarà la pilota en joc. Busca la cursa de José Mari, que guanya l'esquena a Eloi. Acaba tallant Giró, lluita Martí, evita que surti fora de banda Martí. No es pot fer amb el control de la pilota. La tarascada de Nuno sobre Raül. I Raül que força la falta de Nuno. Els jugadors visitants que reclamen la targeta groga, però sembla ser que l'àrbitre no està d'acord amb els jugadors visitants. Posarà la pilota en joc Taranell, que penjarà la pilota a l'olla. Pugen ja
les torres del conjunt visitant. I va Taranell, la centrada dins l'àrea. Intenta pentinar Sebas, la pilota que acaba amb peus d'Eric. Eric que combina amb Ton. Ton pot sortir a la contra, pilota llarga cap a Martí, surt Eliot amb el peu i refusa, llarga. La pilota dividida que caurà en dominis de Yannick, que es fa sense problemes amb ella. Juga ja ràpidament amb Eloi. L'Igualada que intenta posar-li velocitat, vol buscar el segon abans de que sigui massa tard. I va Òscar, Òscar enfront Arévalo. Arévalo, pilota llarga cap a Martí. Ara sí, no hi ha fora de joc, encararà Taranell. I va Martí, pot fer la centrada, encara Taranell, a punt de perdre la pilota, acaba perdent la pilota, arriba Nuno per intentar recuperar, però és José Mari qui acaba tenint la pilota ben jugada cap a Ivan. Ivan descarrega cap a Sebas. Sebas obrint cap a Ike, massa llarga la pilota. I l'Igualada que torna a servir d'out. Pilota cap a Bernat Benito. Benito. Mira l'horitzó, no troba ningú, deixa finalment en curt. Cap a Ton. Instants finals del partit ja. Últims minuts, pilota cap a Eric, atenció dins l'àrea, Eric pot xutar, la retallada d'Eric, una nova retallada, atenció Eric dins l'àrea, el xut! Acaba de salvar Eliot el segon gol de l'Igualada. La jugada d'Eric semblava que s'havia enredat, però ha acabat traient un xut que Eliot amb el peu esquerre ha refusat. Juga Òscar. Òscar troba a Ton, la centrada de Ton, novament curta Ton, avui que no està gaire fi amb les centrades. Recupera Benito. Benito cap a Eloi. Aquest cap a Giró. Novament cap a Bernat Benito. Bernat que avança. Deixa la pilota en profundida cap a Eric. Ara sí que vol fer la centrada Eric. Demana dins l'àrea la pilota Martí. La centrada curta també d'Eric. La pilota cau a peus d'Ike. Sebas intenta sortir amb la pilota al Jesús i Maria. Recupera Nuno. Nuno jugant cap a Pau. Pau cap a Òscar. L'Igualada que té tancat el seu rival. Ton per dins. Deixa cap a Eric. Cau a banda Eric, un contra un. Acaba recolzant-se amb Òscar. La centrada però canviada d'Òscar. Surt Eliot i atrapa. La centrada tubeta d'Òscar, ha sortit Eliot i ha atrapat sense gaires dificultats. Pilota llarga d'Eliot, buscant novament el cap d'Ivan. Guanya novament la pilota Ivan, però ara sí que no troba socis. El conjunt visitant està fos. Atenció, pilota cap a Eric, és bona. La pilota en profunditat cap a Òscar. Acaba dins l'àrea, la centrada d'Òscar cap a Nuno. Tallat Albert, providencial. Acaba de tallar Albert el que era el segon gol de l'Igualada. La pilota en profunditat d'Eric. Cap a l'arribada de segona línia d'Òscar. Òscar fa la centrada al punt de penal. Cap a l'entrada de Nuno i Albert, en última instància, acaba tallant la pilota cap a córner. Nuno servirà al servei de cantonada. Va Nuno. La centrada Nuno, curta també, acaba refusant malament, però refusa la defensa del Jesús i Maria. Sembla ser que hi ha hagut una mà, diu l'àrbitre que no hi ha res. Continua Fran, la centrada de Fran. No, ha refusat. Curto, novament refusa Herrero. Pilota dividida entre Ton i Ivan, que va totes. Ton que té avantatge, juga amb Yannick. Yannick que obre molt bé cap a Òscar. Òscar novament cap a Nuno. L'Igualada que està rondant el segon. I va Òscar. Òscar amb Eric. Eric que rep la tasca de dos jugadors. Eric acaba perdent la pilota. Juga Raül pel Jesús i Maria. Cau a terra i falta. Ha caigut a terra, ha forçat bé la falta Raül per guanyar uns segons. Serveix Curto, en llarg. Eloi s'equivoca en el refús. Pilota cap a Taranell. Taranell intenta marxar, recupera Eloi. Atenció a la contra, l'Igualada pot ser bona. Eloi obre cap a Òscar. Ha frenat una miqueta el contraatac. Es replega ja bé el Jesús i Maria. Atenció, pilota per dins cap a Fran. És bona l'apertura cap a Eric. Eric pot fer la centrada. La desmarcada en Nuno al primer pal. No arriba la rematada de ningú. I Nuno que ha acabat
cometent falta sobre Albert. Quan s'efectua el tercer canvi en files igualadines, marxa Ton i entra Baraldés amb el dorsal número 5. Canvi al lateral esquerre, buscant cames fresques al conjunt d'Edu Berrocal, buscant potser més profunditat que Ton, que semblava una mica cansat en aquestes últimes accions. Pilota cap a Ike. Atenció, Ike. La centrada d'Ike cap a l'entrada. José Mari, la rematada José Mari, que acaba de passar fregant el pal. La rematada de José Mari, que ha estat a punt de fer el segon gol del Jesús i Maria. Quina ocasió més clara del conjunt visitant. Novament, la centrada d'Ike, que ho fa tot, i José Mari, entrant des de segona línia, remata, sorprenent a Yanni, que es queda fent l'estàtua, i la pilota passa fregant el pal. Pilota d'Eric. Eric a la frontal, pot buscar el xut, combina amb Fran. Fran té un home a sobre, rep la falta, atenció que és perillosa i és bona. Ocasió clara ara per l'Igualada. Abans l'ha tingut el Jesús i Maria amb aquella falta d'Ike que ha aturat Yannick, i ara, des de la mateixa posició, però en l'altra porteria, serà l'Igualada qui la tingui, i sembla ser que serà Nuno qui tiri la falta. Col·loca la pilota Nuno, parla amb Eric. Marxa tothom del voltant de Nuno. Serà Nuno qui xuti directament a porteria. L'àrbitre col·loca la barrera. Sembla ser que està molt a prop la barrera, que intenta avançar-se. I va Nuno. El xut de Nuno! L'estirada de Liot, que atrapa el xut de Nuno ben col·locadet, una mica tou, i Liot ha acabat atrapant. Pilota llarga de Liot perquè Ivan corri una vegada més. Ja no està tan precís el conjunt visitant en aquestes pilotades llargues, que durant molts i molts minuts han fet mal al conjunt blau. Juga Òscar. Pilota cap a Eric. Eric encara curto. Rep l'ajuda de Baraldés. Pilota per dins cap a Òscar. Òscar dins l'àrea. Òscar que cau a terra. No hi ha res. Pilota que acaba controlant Ike. Ike que marxa amb un retall esplèndid de Fran. També de Baraldés. Acaba rebent la falta. Treu petroli Ike. Demana calma a l'àrbitre. I Curto posarà novament la pilota en joc. Buscarà la pilota en llarg. I va Curto, buscant novament el cap d'Ivan. Ivan que salta amb Giró, torna a pentinar Ivan, però la pilota acaba a dominis de l'Igualada. Talla Herrero, però torna a recuperar l'Igualada. I va Òscar. Òscar que fa una puntada llarga buscant l'entrada de Fran. Curto acaba rectificant la posició, però la pilota acaba arribant a dominis de Fran. I va Arevalo. Arevalo que deixa cap a Nuno, ja fora de joc. Nuno, línia de fons per fer la centrada, retalla cap a dins. Amaga amb la centrada, no troba forat. Nuno acaba perdent la pilota i que acaba marxant amb una ruleta i un canyo espectacular, però Baraldés torna a recuperar, arriba a línia de fons, fa la centrada Baraldés, servei de porteria. No ha estat bona la centrada de Baraldés i la pilota que serà novament pel Jesús i Maria. Servirà Liot, que es pren el seu temps. Ensenyen, hem arribat al minut 45, ens mostren que hi haurà 3 minuts d'afegit. Els hi queda a l'Igualada, als jugadors de l'Igualada, 3 minuts per trobar el gol de la victòria, que tant a prop han tingut en diverses ocasions, però que no han trobat. Ara hi ha un jugador estès
del Jesús i Maria a terra. Diu l'àrbitre que es posi la pilota en joc. Benito, cap a Òscar. Últimes oportunitats de l'Igualada. I va Eloi. Eloi busca la pilota llarga per Eric, és bona. Eric, línia a fons, pot fer la centrada, deixa en curt cap a Òscar. Òscar combina amb Baraldés, pot xutar Baraldés, el xut fora. El xut una mica alt de Baraldés, sense problemes per la porteria d'Eliot. Edu, que demana intensitat. Edu Berral, que continua demanant intensitat, la mateixa intensitat dels seus jugadors, que continuïn fins al final com ho estan fent fins ara. Pilota llarga cap a Raül, que treu la falta de Giró. Giró s'enfada i aconseguirà que l'àrbitre li ensenyi la cartolina groga. I tindrà el Jesús i Maria també una ocasió de penjar novament, potser l'última partit, la pilota a l'àrea. I va Taranell, combina en curt cap a José Mari a banda, busca el retall, a l'1 contra 1 contra Eloi. José Mari, que vol dormir la pilota i força un out favorable al seu conjunt, que esgarraparà algun segon més. Taranell, la passada cap a José Mari, s'ha dormit la defensa igual allà, el xut de José Mari fora. Novament la defensa igualadina s'ha dormit i José Mari ha tingut una última ocasió que ha desaprofitat. I va Eloi, pilota llarga d'Eloi, demana Nuno, busca el cap de Nuno, la deixada cap a Fran, no es pot fer amb el control, atenció que pot sortir a la contra el Jesús i Maria, pilota canviada cap a Ike, atenció que és un 3 contra 2. Ui, buscava la pilota en profunditat, tallat en l'última instància de Baraldés. Atenció, i va l'Igualada, i va Nuno. Nuno continua, pilota cap a Òscar, pot fer la centrada Òscar. Òscar, que espera que entrin els seus companys. Entra dins l'àrea, 1 contra 1, deixa cap a Baraldés. Baraldés, que no troba forat. Baraldés que trepitja, deixa cap a Òscar, la centrada d'Òscar, al segon pal, arriba Martí. No ha acabat d'engaltar la pilota. I diu l'àrbitre que al final, que això ha estat tot, que ja no hi ha temps per res més. L'Igualada, que ho ha tingut a tocar, però no ha pogut aconseguir finalment el gol de la victòria. Final a les Comes, Igualada 1 ha marcat Eric, Jesús i Maria 1 ha marcat Ike. Això és tot, moltes gràcies per seguir el partit per al Canal Blau. Us esperem la propera setmana.